Benvinguts a aquest nou capítol de Minuts Medievals. Comencem avui una nova sèrie sobre escriptures medievals. La documentació serà una font bàsica i primària per a nosaltres com a estudiosos de l'edat mitjana, en aquest cas. Per a poder conèixer i poder llegir tota aquesta documentació, el que ens serà bàsic serà tenir uns certs coneixements sobre paleografia, que al final acaba sent l'estudi precisament d'aquests documents antics, de les escriptures antigues. Amb la paleografia, el que anirà molt lligat i el que ens serà bàsic al final per acabar desxifrant aquests textos i documents, seran conèixer tot un seguit d'abreviatures. A més, el que ens servirà serà conèixer també els diferents tipus d'escriptura amb les seves característiques que hi van lligades. En el nostre territori veurem que apareixen diferents tipus d'escriptures. Trobem en un primer lloc l'escriptura visigòtica. Aquesta escriptura, per a poder anar-hi amb compte i poder estar més a sobre i poder veure bé els documents i llegir-los bé, el que haurem és de fixar-nos en algunes de les seves característiques. En primer lloc, la diferència que trobarem entre les lletres A i U, que es poden confondre molt fàcilment. Després també, el que haurem de prestar atenció és amb la grafia de les lletres Ts, molt característiques també d'aquest tipus d'escriptura. En segon lloc, el tipus de lletra que trobarem serà la carolíngia. Aquesta lletra ve impulsada per Carlemany en la seva vocació i intenció de la seva uniformitat de tot el territori de l'imperi, com a pare del que serà l'Europa futura. Amb aquest tipus d'escriptura, el que serà més reconeixible són les seves formes arrodonides, precisament amb aquesta intenció de que sigui una escriptura comprensible i fàcilment entendible. Després, a continuació, passarem al tipus d'escriptura gòtica. En aquest moment, ja a la baixa edat mitjana, l'escriptura ja estarà més difosa i serà habitual i recurrent utilitzar documentació per tots els moments de la vida quotidiana. És per això que aquesta escriptura es caracteritzarà també per la seva cursivitat, portada per aquesta rapidesa a l'hora d'escriure, ja habituats a la documentació, com dèiem. I finalment, ja per passar de l'edat mitjana cap a l'edat moderna, el que ens arribarà serà la lletra humanística des de la península itàlica. Aquesta lletra ja serà molt més clara i, de fet, es diu que és la precedent i la precursora de la nostra escriptura actual. Ens veiem en el proper capítol sobre les escriptures medievals.